L'agrosil és un producte molt utilitzat en agricultura i poc conegut a nivell d'aficionat a la jardineria, però existeix en format comercial com aquest, domèstic, i el podem trobar a qualsevol centre de jardineria o floristeria. No es tracta d'un adob, és a dir, és compatible amb qualsevol altre tipus d'adobat, perquè el que és uns silicats, unes sals de silici, que el que fan és afavorir el creixement radicular, de manera que una planta podem aconseguir que la seva arrel es desenvolupi el doble del que es desenvoluparia de forma natural amb un adob qualsevol o sense l'ús d'adobs. Això és molt útil per plantes que surten d'un període d'estrès, per plantes que hem hagut de tallar-li molt l'arrel perquè hem fet un trasplantament, o, per exemple, en el moment de plantar arbres, de plantar fruiters o de plantar cítrics o qualsevol altre tipus d'arbre. Podem tirar 1 quilo d'aquests quasi sencers per arbres molt grossos i per plantes petites podem utilitzar 1 quilo per unes 10-15 plantes. L'agrosil és molt útil també per gespes, per evitar l'estrès, sobretot a l'estiu, ja que si aconseguim que l'arrel de la gespa es desenvolupi el doble del que es desenvoluparia de forma normal, aconseguirem que durant l'estiu l'arrel penetri més avall, vagi a buscar més lluny la humitat i, en definitiva, la gespa sigui més resistent a la sequera i passi millor l'estiu.